Què tal? Com esteu? El dia 1 de juliol és una data important en el calendari del col·lectiu LGTBIQ+. Per parlar-ne, avui ens acompanya l'Antoni Buixadors i en Flavi Esperó, tots dos del col·lectiu de l'associació Alliberem-nos. Què tal? Benvinguts. Moltes gràcies per convidar-nos. Comencem explicant, no sé si preferiu explicar-me primer per què és important el dia 1 o explicar-me les sigles del LGTBIQ+. Bé, el que és important, de fet, és el dia 28, perquè és el Dia Internacional de l'Orgull. I és una data important perquè fa molts anys, això ho he explicat moltes vegades a molta gent i a molts llocs, però sempre va bé recordar-ho. A Nova York va haver-hi una revolta perquè la policia anava molt en els bars que hi havia al Village de Nova York i feien redades i s'emportava molta gent. Sobretot, bueno, gent de tots els col·lectius, tant gais com lesbianes, i transsexuals. Se'ls enduien i els apallissaven. Això a quina època dius? Això als anys 60. I llavors va haver-hi una revolta, es van revoltar a un bar que es diu Stonewelling, es van revoltar. Stonewell està bé perquè vol dir mur de pedra i trobo que és un nom que queda bé, no, per aquesta revolta. Es va revoltar contra la policia i va ser l'inici del moviment LGTB entès com l'entenem ara. Ja n'hi havia, hi havia hagut en els anys 20 del segle passat, hi havia hagut ja, i fins i tot al segle XIX hi havia hagut ja algun moviment, algun inici. Però entès com l'entenem ara, és l'inici, aquest 28 de juny, de quin any era, del 69? Bueno, no me'n recordo. Seria, diguem, el punt d'inflexió o l'inici d'aquesta obertura. Ara que expliques això de Nova York i aquesta revolta, no he pogut evitar que em vingui al cap una pel·lícula de finals dels 70, protagonitzada per Al Pacino, que es diu A la caça, que passa precisament a la ciutat de Nova York, en uns locals que ara en diem d'ambient, no? On sembla que la homosexualitat allà doncs, ja comença a estar més, no diria permesa, però que hi ha una certa obertura i que és això, no? Potser ja comencem a entendre que no és un fet aïllat, sinó que és una realitat. Ara sí, doncs, expliqueu-me aquestes sigles, no? Les sigles LGTBIQ+. La L m'imagino que és de lesbianes, la G de gais, la T de transsexuals, a la B hi ha bisexuals, la I... Intersexuals. És el que antigament molta gent podem entendre millor si ho dic així. És el que es coneixia com hermafrodita. La persona que naixia amb els dos, diguem-ne, amb els dos genitals, amb els masculins i els femenins, que tradicional s'entén com això, que ara se'n diu intersexual. I és una gent que ha estat molt invisibilitzada i que a més ho ha passat molt malament. I la Q? De queer. Queer. Queer és una paraula anglesa que de fet vol dir rar, estrany. I que de fet ens englobaria a tots, fins i tot a la gent que no és, que no pertanyen a aquests col·lectius, perquè tots podem ser estranys. Si ara m'imposen de cop i volta a, jo què sé, a l'illa aquella Sentinel del Nord, allà al mar d'endavant, jo seré estrany, però tu també ho seràs i qualsevol altra persona també ho serà. O sigui, fora del nostre àmbit, tots podem ser estranys. Aquesta Q, potser, o sigui, aquesta estranyesa o raresa, no?, que seria la traducció, seria perquè aquestes persones, diguem, en l'àmbit de la sexualitat, són les que flueixen, allò que diuen que flueixen en el gènere? Sí, perquè els altres que diem són molt marcats, no? Lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals, i els queers serien aquelles persones que no tenen un sexe definit? El gènere fluid, ja ho has dit bé. Perquè jo, per exemple, jo sóc un home cisgènere gai. És a dir, jo vaig néixer amb uns genitals, que són els que se suposa que són masculins, i els accepto com a tals, i jo sé que sóc un home i m'accepto com a home. Això és el que és ser cis. És a dir, que la teva identitat correspon amb la teva identitat. I llavors, clar, jo queer, potser també m'hi puc sentir, però no és ben bé la definició. Jo no pertanyo a aquest grup, per dir-ho així. Tu series cir, gai. Jo soc gai i gai. Antoni, en tot aquest moment d'aquesta revolta que comentaves del 28 de juny de finals dels 60, amb ara, amb aquestes sigles, han passat moltes coses en aquest col·lectiu. Com ho viu algú
com tu, que té això ja, que té, com t'ho diria, background? Background per no dir-te pedigrí. Que... Digue'm pedigrí, que queda molt bé. I pedigrí. Home, jo ho visc... ara estan fent un anunci de la Generalitat, pel mes de l'Orgull, que surten sí. gent que explicarà el perquè, i surten gent gran, i n'hi ha un que diu, estic content perquè veig que hi ha gent jove que segueix la lluita. I jo penso això, jo vaig començar fa molts i molts i moltíssims anys, i als anys 70, i clar, veig que continua la lluita, perquè sempre hi ha alguna raó per lluitar, i més en el temps que estem vivint ara. Correcte. Perquè estem veient la pujada de l'extrema dreta homòfoba totalment, LGTBI-fòbica, bueno, moltes més coses, l'extrema dreta és això, és negar els drets de tothom, drets dels seus. I veig que hi ha gent que està disposada a continuar la lluita. Això ens agradaria, per exemple, fer una puntualització aquí, sí. i demanar que hi hagi gent que s'apunti a treballar amb nosaltres a l'associació. Sí. Som poquets, tenim pocs braços. Sobretot perquè el dia que no hi siguem nosaltres, sí. No hi haurà ningú que estigui al peu de guerra per poder lluitar contra els nostres propis... Què s'ha de fer? Nostres... Si algú que ens està veient doncs, t'interessa... Primer de tot, associar-te a la seva pròpia entitat, de la seva comarca, en aquest cas, doncs, la Garrotxa, Alliberem-nos, i a partir d'allà doncs, assistir a les nostres reunions i actes, no? Que estigui una mica al dia, i a partir d'allà sempre se li dona vot i poder per poder fer cas amb les seves coses. I participar en activitats com aquesta que sí. ara explicaré. No? Sí, exacte. I ara no cal tampoc venir a les reunions, sinó tu com a persona associada, doncs, si nosaltres muntem actes, doncs venir a fer suport, si fem manifestacions que vinguin, si fem algun dia alguna exposició LGTB d'algun concret, doncs, que hi hagi participació sobretot perquè les persones que estem a peu de canó, doncs, que ens sentim valorades, no?, del fet de que vingui gent, perquè si no al cap i la fi sempre som els quatre gats. Per això passa sempre amb l'associacionisme. Sí. No, des d'aquí dic que si venen pues, ens ajudaran molt més a seguir la Que realment la no és la minoria que, sí. que aparenta ser, sinó que hi ha moltes més persones que poden pertànyer a aquest sí. col·lectiu, però que per la raó que sigui no ho manifesten. Per què? Ara hi ha més obertura que fa molts anys. Hi ha molts motius aquí, però també, per exemple, implicar-te en l'activisme pot ser dur, perquè has de dedicar moltes hores, i llavors... Clar, jo ja entenc, hi ha molta gent que té, doncs, que tenen família, que tenen fills, que les feines que tenen no els hi permeten segons quins horaris, i jo això ho entenc. Ho entenc i a més és que és lògic, vull dir, la gent no té per què cremar la seva vida amb una activitat. Però sí que una mica ajudar una mica de tant en tant, saps? Sí. O sigui, donar Està... cop de mà, ja ens els donen, però ens agradaria que encara ens en donguessin més de cops de mà. Bueno, simplement això, el dia que no siguem nosaltres qui lluitarà per aquests drets. Ja m'estan enterrant, perquè ja em diré abans que tu. Bueno, després vinc jo, no et preocupis. Flavi, ara parlàvem amb l'Antoni. Sí. Ell en aquests anys ha anat veient aquesta evolució. Tu que ets més jove, això d'anar afegint lletres, perquè és així, es va començar amb el LGT, això d'anar afegint lletres, que cada cop aquest col·lectiu s'eixampli més, des del punt de vista d'una persona més jove, com ho veus? Jo entenc que cada lletra és un concepte i llavors cada persona envers la seva sexualitat doncs, entén quina és la seva lletra. No? Llavors simplement la lletra ajuda a entendre's un mateix el que és. Més enllà de si hem de seguir aquestes sigles o no, doncs, que aquí cadascú té la seva manera de viure-ho, no? Però jo crec que és important que hi siguin perquè la persona que no entengui el que li pugui estar passant a nivell tant mental com sexualitat i tot això, està bé que hi hagi alguna manera d'entendre les coses, no? És important la sensació de pertinença a un grup? Oh, clar. Home, sí. Sí, sobretot com corren els temps ara, amb tota l'extrema dreta que està havent-hi a part tot arreu del món, crec que la tinença de grup és el més important que pot haver-hi ara, de sobretot suport mutu entre les persones. Ara potser s'està produint una mica allò de la llei del pèndol, no? Ara hi ha hagut tot aquest auge d'aquests moviments d'alliberament i, per contra, hi ha aquesta pujada de les sí. dretes, ho estem veient a tota Europa i també aquí més a prop, fins i tot a l'Ajuntament d'Olot hi ha representació de Vox. Creieu que això és una mica la contra aquest alliberament? Sí, jo crec que hi ha gent que s'estén amenaçada. No entenc per què, perquè reivindicar uns drets no és atacar els dels altres. I llavors no entenc ben bé per què, però sí que és cert que hi ha un segment de la població que se sent amenaçada
I jo crec que no només és aquest factor, contra el col·lectiu LGTB, també és contra el feminisme, sí, és contra la immigració, és contra moltes coses, que hi ha molta gent que senten la seva identitat amenaçada. I llavors, continuo dient que és absurd, perquè el nostre moviment no ataca a ningú. No és la nostra pretensió, només és defensar-nos. El que sí que, això de les sigles, jo volia incidir en això, això fa, hi ha molta gent que es tira enrere amb això. Jo ho puc entendre, també hi ha gent que em diu, bueno, és que us posem moltes etiquetes, i que les etiquetes només se les posa als col·lectius que s'han de visibilitzar. I llavors, jo també soc partidari d'arribar a un moment en què no hagis de menester cap etiqueta, que no hagis de dir res perquè tot sigui tan normal, que no et calgui reivindicar-te. Però és que de moment no és així. I com que ens cal reivindicar-nos, sí que són etiquetes, és cert. I que la lluita, sobretot, jo no sé l'altra gent, però jo personalment, jo sempre he lluitat perquè no haguem d'estar en un gueto, tancats. Jo estic aquí, tu estàs allà. I m'agradaria que arribés un moment en què ja no calguessin les etiquetes. Sempre en caldran, perquè sempre sortiran col·lectius que se sentiran discriminats, o obviats o silenciats. Parlem de, ara que parles de visibilitzar, de reivindicar, parlem d'aquestes activitats que teniu preparades pel dia 30 i pel dia 1, si no m'equivoco. Sí. Aviam, aquí tenim els cartells. Explicau-nos una miqueta. Hi ha la desfilada, que això sí que és el dia 1, sí. I el 30 què fem? El dia 30, a l'Ateneu Malapetja, sí, fem unes xerrades, no?, de la Tamara. Sí. La Tamara Pashutkin, que sempre m'ho oblido del nom perquè és rus i costa de dir. Sí, costa, és la, com se diu? Aquí, la Yuma Yuma. Aquí, val. La Yuma Yuma és, sí, una dona russa, és lesbiana, uh-huh, i va participar juntament amb la seva parella allà a Rússia, amb una empresa d'alimentació, van fer uns anuncis i volien mostrar diferents tipus de família. Llavors la família tradicional, llavors sortia la, doncs, una família amb una mare sola, i van sortir elles dues amb les filles que tenen, i va haver-hi un merder de nassos. Les van amenaçar de mort, van amenaçar de violar les seves filles, el govern rus s'hi va posar i va amenaçar l'empresa que havia fet aquests anuncis, van haver de retirar l'anunci, aquest en concret, i elles van decidir marxar. I van venir a viure a Barcelona, i ens vinc d'explicar una mica com va anar la cosa. I la Tamara Pashutkin és una dona trans, també russa, que també ha hagut de fugir. És que els països de l'est d'Europa, tret d'alguna excepció, hi ha molta LGTB-fòbia. Moltíssima. És molt dur viure allà. És molt fort. Creieu que a Catalunya, i ja concretant la Garrotxa, es tolera més la diversitat, o s'entén més, o... A veure, comparat amb allà, sí. Evidentment. És que no té punt de comparació. No té punt ni comparació. Clar que aquí hi ha atacs, clar que n'hi ha. Aquí no fa gaire, van fer aquestes pintades ridícules, sí, allà en aquell pas, sí, de gens. Sí, que ben bé, no? Jo, és una... jo vaig dir a la tele que jo em vaig posar a riure quan vaig veure allò, perquè és que no tenia cap mena de coherència. Cap. Però no es pot permetre. Es pot permetre perquè hi ha gent que està una mica tancada i veuen això i s'espanta. Unes pintades que Joan, que posava putos gais, esclar, i a més és que era tot un absurd. La comunista i l'esbàstica. Sí, no tenia cap sentit, era una incoherència total. Però sí, de fet, semblaven unes pintades fetes per... Nen de P3. Per adolescents, sí, eh? És a dir, més que per fer la gambarrada, la... Sí. No, jo vaig dir que era una bretolada, perquè jo continuo, sí, pensant que consideren, sí, que era una bretolada, però sí que és una bretolada que no s'ha de permetre. No, correcte. I que si hi hagués hagut càmeres allà que haguessin funcionat, m'hagués agradat que s'hagués donat a aquestes persones i els haguessin fet netejar a ells, o a elles. Ningú diu que fossin nois només, eh? Podien ser nois i noies, perfectament, això no ho sabem. Però a mi m'hagués agradat que hi hagués hagut càmeres. A veure, aquí, evidentment, no podem comparar-ho ni amb els països de l'est d'Europa, no, majoritàriament, ni amb els altres països del món, hi ha pena de mort, fins i tot. Clar que no es pot comparar. Uh-huh. És una cosa... Estem aquí, en un plató, parlant. Vull dir... I tant obertament com sigui possible per explicar-ho. Però sí que és cert que hi ha llocs on la vida per a alguna persona del col·lectiu LGTB és molt dura. Molt dura. A Txetxènia, que és un satèl·lit de Rússia, sí, el president txetxè està absolutament sonat. I empeny les famílies, si saben, descobreixen que un dels seus fills pertany al col·lectiu, a matar-los. Déu-n'hi-do. I això, bueno, no ho invento jo, perquè no, jo l'he vist aquest senyor dient-ho, això. I dius, ostres... Bueno, tampoc cal anar tan lluny. I tal i mateix amb la Meloni,
està traient els fills de les parelles homosexuals a qüestió de lleis. Estan traient els fills. Això ho està fent a la Meloni? Sí, no, aquesta setmana. Ahir parlava amb la meva mare i sí, sí. Només sabia que Hongria i Polònia són molt durs en aquest aspecte. No cal anar tan lluny. Per què suposa una amenaça tenir una sexualitat diferent? Per la família tradicional. Però és que és absurd, perquè la família tradicional què és? Ja ho sé que és un pare, jo vaig néixer d'un pare i una mare, ja ho sé. Però vull dir, la família tradicional no té per què ser només això. I a més, quin problema hi ha que dues dones criïn una criatura? Quina por pot ser? O dos homes criïn una criatura, quin problema hi ha? Perquè d'haver-hi és amor a les famílies, no res més. Hi ha moltes famílies que són la família tradicional que crien els fills molt malament. I llavors, en canvi, comparat amb altres famílies que jo conec, que no són famílies heterosexuals, compares i dius, ostres, que també deu haver-hi parelles homosexuals que no crien bé les criatures, perquè tots són persones. Sí. I a part de ser gai o ser lesbiana, també tenim els nostres propis caràcters, no? No ho sé, no ho sé, és una concepció ultracatòlica de les coses, jo crec. Això és ultracatolicisme, crec jo. El dissabte, què feu el dissabte? Ai, sí, perquè ja xerrem molt. No, no, jo també, eh? Dissabte de les 11 a les 2, estarem al Firal Petit, ho dic bé? Al Firal Petit. Al Firal Petit, fent el contes amb en Jordi, no? Hem dit? En Jordi, sí, que té un altre nom, però que ara no sortirem aquí perquè hem hagut de canviar l'última hora i no... Sí. Aquí és un contes, m'imagino, amb missatge cap a la tolerància, a la diversitat... Contes de quina edat? Qui pot venir a escoltar aquests contes? Bueno, jo vaig posar una cosa a la cua del drac, que era per mainada de 0 a 150 anys. Val, doncs. Perquè tots són mainada. No sé si vindrà algú amb 150 anys, però... Bueno, 150 anys no crec. Hi ha una senyora que viu a prop que en té 100 no sé quants, sí, eh? Sí, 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 correcte. Podríem convidar. Perquè això s'ha de començar des de petits a explicar. Sí. Jo crec que sí, perquè la tolerància s'ensenya des de petit a la família. Has d'ensenyar a tolerar el que no és com tu i la persona que actua d'una altra manera, jo crec, eh? Sí. Això se li podria perfectament contes inclusius, no? Que sempre estem acostumats des de petits, o per gràcia o desgràcia del Disney, no? El príncep i la princesa, que s'han de fer un petó per salvar un o altre, aquesta història que ens han vengut tota la vida, no? Sí. Doncs nosaltres sempre hem intentat portar, doncs, persones que vinguin a explicar contes inclusius, doncs que sigui tot al revés, no? Que qui realment vulguem salvar sigui la granota i que ens vulguem casar amb una granota perquè ens agrada la granota per X motius o... Algo que sigui tot al revés, no? Que no ens vengui la moto des de petit, no? Que podem estimar com vulguem i sentir com realment hàgim de sentir sense cap tipus de por, no? I aquests contes, si els expliquem a la mainada, ja comencen amb una base, no? Aquesta mainada. Llavors, creiem que és molt important sempre... De fet, des del primer Rebentem, que la programem, quasi sempre ve la Lola Arqués. Sí, aquest any, pobreta, no podrà venir per coses de salut. I hem ficat el Jordi. Llavors, és una activitat que portem 6 anys fent-la i cada any sempre tenim molta sort i hi ha molta resposta. Hi ha gent que diu que el que fem és adoctrinar la mainada. No estem adoctrinant, estem ensenyant a la mainada que pensin per ells mateixos. Exacte. Que tinguin la ment oberta. Aquí no s'adoctrina ningú. Després, de les 7 a les 9... La bomba. Sí, la bomba, a les 3 9 li diem la bomba perquè aquest serà el segon any. L'any passat va ser el primer i vam quedar... Jo vaig emocionar-me, ho vaig plorar diverses vegades. Ens vam emocionar moltíssim. Bueno, la rua aquesta ve de la idea de, bueno, com els grans prides de Barcelona i Madrid que fan les seves pròpies rues, doncs que nosaltres, com que defensem l'orgull dintre l'àmbit més de poble rural, bueno, aquí Olot és més ciutat, però bueno, estem envoltats per una gran massa rural, no? Creiem que era important portar això que crida tant a les grans ciutats i fer-los nostres, fer-lo a la nostra manera olotinament, no? Llavors, gràcies. Olotinament, m'agrada aquest adjectiu. Sí, no? Garrotxinament. Garrotxinament, sí. Va, fem-ho així. Així no ens acusaran de ser terroristes. Llavors, les carrosseres d'aquest any, com l'any passat, són la carrossa dels Titots i la carrossa dels Marrinxos, que des d'aquí enviar-los unes gràcies molt grans perquè sempre estan amb nosaltres. I llavors això, no? Ho fem a la nostra manera i fem la nostra petita desfilada reivindicativa perquè la gent també tingui el seu espai, que no s'hagi d'anar a la gran metròpolis a celebrar. A més, sempre, l'any passat ja va sortir com en el fons volíem, però és una cosa molt familiar.
Sí. O sigui, no era una cosa d'aquells que van els tios ensenyant qui havia alguna cosa. No, per res del món. Però, això... Bueno, de fet, ja ho feu amb un horari que permet que la mainada també sigui. La qüestió és que vinguin famílies joves, no tan joves... Tothom, perquè tothom pugui, hi és benvingut. Que, sí, exacte, cadascú vingui a cridar a pèl pulmó a el que som, no? I aquesta jornada la tanquem a les 11... Bueno, de 11 a 3 de la nit tenim l'Estromboli, que cada any també, bueno, donar-li unes gràcies també a Nat de l'Estromboli, que cada any ens obre les seves portes per poder acabar la festa allà. I això, pues, aquest any. Com l'any passat, no? O ja portem 2 o 3 anys? No, l'any passat. No, el segon, no? No, perquè fa 2 anys vam fer-ho tot allà. Correcte, és veritat. Sí. I una cosa que ens n'hem oblidat, al matí es farà una venen una gent de l'Empordà que es diu l'Or Relacional, que són una gent que fan activitats molt són, bueno, unes coses molt interactives, i faran un mural mòbil que després posarem a les carrosses de la tarda, i això ho farem de 12 a 2 en el final petit també. Que també és obert a tothom que... Sí, és un mural públic on la gent, és un mural mòbil participatiu, on tothom durant aquestes hores de les hores dels matins, doncs la gent podrà venir a participar i les persones que estiguin en aquest mural dinamitzaran, i llavors a la tarda el posarem a sobre unes carrosses perquè tothom el pugui veure i entendre una mica què han fet. Anem a una paradeta on vendran aquestes samarretes tan guapes. Aquestes samarretes estan en venda i ajudareu directament al col·lectiu, no sé a quina ens ho hem de mirar, però... Molt maca, és molt maca i molt garrotxina també, sí, en aquest volcà. I clar, queda molt... L'he portat per l'equació, no sé si... Jo me l'he deixada, no? L'hauria portat i sortit de casa, tant has competejat que no m'he de portar. Flavi, Antoni, gràcies. Volies afegir alguna cosa? Sí, sí, no, volia agrair a la gent, als patrocinadors, sí, que són les empreses ADS. ADS, Event Planners i Canon Olot. Ja està. I molt llavors bé. Els col·laboradors, que són l'Ajuntament, sí, el SAI i Stromboli. Sí. Molt bé. Doncs que sigui un èxit aquesta festa, que puguem celebrar, seguir celebrant diades com aquesta, però que no... que tinguin el caire festiu que han de tenir. És molt important que la gent vingui envers en tota la situació política que estem veient. Aquest any més que mai. Tens tota la raó. Flavi, gràcies per ser aquí. Antoni, gràcies per ser aquí. Que vagi molt bé. Doncs fem una pausa i tornem de seguida. Fins ara.